Una desena d'empreses cardedeuenques s'ha unit en l'Associació d'Empreses dels Polígons de Cardedeu. Entre els diversos objectius que es planteja l'entitat hi ha el de mantenir un diàleg obert i conjunt amb l'Ajuntament, més ara que el consistori preveu modificar el trànsit al polígon. També pretenen emprendre diverses accions en benefici de les empreses associades. ¿Por qué no funciona tan mal aquí Internet? ¿Por qué no hay fibra óptica? Pues mira, porque quizá no nos hemos hecho fuertes entre las diferentes empresas y no hemos llamado como colectivo. También hay el ejemplo de la energía. La energía eléctrica se está encareciendo. Cada empresa individualmente está tragando, digamos, este aumento y viendo cómo sus costes se están incrementando, cosa que no es bueno para su situación en el mercado. Ara per ara, per això, l'objectiu més immediat en què se centra l'associació és el d'ampliar els seus membres i aconseguir que s'assumi a la iniciativa el major nombre possible d'empreses de les prop de 100 que hi ha al polígon.